了就可没去飞。Benvingudes a l'Esmorzar. Aquest és un programa presentat per Marc Ferrer i servidora, Carlota Flaner. Ens agrada menjar en bona companyia i escoltar els discos íntegrament, de cap a peus. El nostre programa s'allarga el que dura el disc. Avui tenim amb nosaltres l'Artur, a.k.a. Socum Bohemio, presentar-nos el seu nou disc, que acaba de sortir, de fet, i es diu Conte de les quatre estacions. L'acompanya el Biel Colomer, de Massaviu, que ha produït el disc amb ell. Benvinguts, nois, com esteu? Bona tarda, molt contents. Molt contents, sí, sí. I què esmorzeu avui? Esmorzem creps amb xocolata. Esmorzar tope avui. Oi. Són unes creps fetes a mà. Les he fet jo, no tenia gaire pràctica, i ja em direu què tal. Vaig a provar jo. Bona pinta tenen. Espero que estiguin del vostre gust. I avui... Mola molt el dia, perquè és un programa bastant especial avui, no? Avui és un programa superespecial, estem molt il·lusionades. Sí, avui hem portat, o sigui, a part d'escoltar les cançons de l'àlbum, hem portat algunes demos originals de l'àlbum. Yes. Algunes que, o sigui, són les produccions que he fet jo directament a la meva habitació i algunes que són el procés intermig abans d'arribar al producte final que s'escolten a l'àlbum, idees que potser van quedar a la meitat del camí i que trobem interessants, divertides o peculiars. Que guai, d'entrada superguai, Artur, perquè jo no sabia què produïes. O sigui, em pensava que ja directament anaves amb rotllo guitarra-veu o piano-veu, perquè també he descobert que toques el piano, que no ho sabia. Sí. Molts descobriments avui, eh? Molts descobriments sobre l'Artur, que no sabia. I llavors, doncs, tu ja fas les teves pròpies demos abans de portar-li el Biel. O sigui, aviam, diguem-ho tot. Ara, quan ensenyem algunes, veureu que... En algunes no soc... O sigui, he anat evolucionant com a productor. Hi ha algunes que se'n veu una mica liat. Home, però jo crec que la gràcia de produir és mostrar una miqueta com la idea i l'energia que vols que agafi la cançó, no? Sí, sí. O sigui, ja no és tant com... No estava com dient que saps mesclar ni que saps com fer sonar les coses. És que no ho sé fer, no ho sé fer. No, però s'ha de dir que ha millorat molt, eh? Les primeres demos que m'arribaven, que eren potser en guitarra i més senzilletes, a les últimes que estic sentint ara de coses ja noves... No tenen res a veure. Es pot dir quin programa fa servir per produir? He canviat. Ara estic aprenent amb el Logic. Vaig començar amb l'Ableton, però clar, l'Ableton és com superrítmic, és bastant per DJs i per directes. Per més electrònica, potser. No? Clar, i jo faig una cosa bastant orgànica i em veia molt limitat. Sempre la crítica del Biel era és molt lupejat el que m'estàs passant. Yeah. Era molt loop i li faltava aquesta part més orgànica que jo crec que el Logic sí que la té. Sí, eh? És com que pots... No és tan mecànic. Bueno, no ho sé, doncs digue-ho tu que saps més, però... Bueno, a mi m'agraden els dos. Jo treballo sempre amb el Logic, però sí que el Live, com que no el tinc tan controlat, em dona aquesta cosa com de sorpresa de que no... de que provo algun instrument que no conec de res i ja em flipa i té aquesta cosa dels loops i de les escenes que crec que és molt interessant per fer... com diferents parts de la cançó i anar tirant i provar coses. Per qui no s'estigui enterant de les nostres oients, estem parlant de diferents programes amb els quals pots produir cançons, però jo anava a començar amb Ableton i ara crec que potser començarem el Logic abans. No? Jo què faré és escoltar la primera demo, no? A veure què tal, perquè si no acabem de cançó i no ens donarà temps. És veritat. Cert. Vale. La primera, així com una mica curiositat, jo la fico. Clar, la meva idea va ser inicialment que fos amb guitarra i volia com fer com si fos una cançó... que estigués gravada directament, que es pensés que està gravada com en un porxo d'una casa amb pluja de fons. Llavors, és una guitarra, no sé. Clar, molt més, clar. Uah, clar, guitarra i veu. Sí, exacte. I com amb una mica de coros que apareixien per darrere, però com molt més petitó tot. Però llavors què va passar? Que vas arribar a l'estudi i la vas tocar al piano. Estava massajant i se la va posar a tocar al piano i vaig dir, uah, és això. Sí. O sigui, és que és maca aquesta, però sí que li falta... Jo crec que la cançó final és molt més gran i és molt més... Té més dinàmica, potser. No sé, no he escoltat res, però l'original té molta dinàmica, la que ha sortit. I també ens passava que ja vam encarar aquesta cançó i la d'hivern com que eren la primera i l'última. Llavors necessitàvem una entrada forta del disc. Clar, ja sabíeu que aquesta era la que volíeu sí o sí posar al principi. Exacte. Era, de fet, de tots els noms que tenen conte, perquè hi ha uns quants contes, a part dels contes de cada estació, aquesta es diu Contes de les quatre estacions i el conte que mai s'acaba, són 6 contes, i aquest és l'últim que vam gravar, jo diria, sí. o el primer que vam gravar després de les estacions. I vam decidir que volíem posar com a cada part una mica de sons de les estacions. Hi ha un moment que se sent vent, hi ha un moment que se sent pluja, hi ha un moment que se sent com una aigua del riu... i ocells, em sembla. Hi ha moltes coses que no són com descarregades de llibreries de sons, sinó que és el Biel gravant a la seva habitació com un friqui, la pluja, la o coses... L'escena de ser guapa, tu, allà. Sí, sí, sí. Que guai. És bastant divertit, això. Bastant divertit.
Ostres, però sí que és veritat que és molt menys èpica aquesta entrada al disc. Clar. Si ha de ser la primera cançó del disc, no? Busques com algo potser una miqueta més. Clar, és com que la idea és boníssima, jo trobo, i la cançó funciona, però necessitàvem algo amb força. I llavors el piano és guai perquè quan posem el baix de sobte és com que tot es fa gran creix. I tot és... I si aquesta és la de les quatre estacions, quins elements friquis hi has introduït? Perquè es notin les quatre. No, no, és això el que deia, com els sorollets aquests. Ah, vale, són d'aquest mateix track. Vale, no, no, vale, vale. Sí, clar, de l'original que ja hi ha al disc, hi ha com soroll de vent, que es confon amb els cintes, bastant guai, quedaven com bé junts, ens va fer molta gràcia. El de la pluja que vam gravar de la finestra de la meva casa, llavors uns ocells i una aigua de riu, com de primavera, més. Que xulo. Tornem al disc o què? Continuem amb la segona cançó del disc, que està sonant de fons. Sí, ara estem a Som tan petits, i aquí jo us volia preguntar, aquesta cançó s'emmarca en alguna estació o va per lliure? Perquè, clar, el concepte aquest és que hi ha estacions, que cada cançó s'apropa una mica a una estació. I les que se surten, què onda? Exacte. Aquesta en concret sí que va donar certa problemàtica, perquè durant un temps va ser la número 6. Uh-huh. Es va estar intercanviant els llocs amb ses paraules, s'emporta el vent una mica. Canvi climàtic, no una mica? Sí, una mica ja pujant i baixant, i anàvem com, no, ara està la segona, ara la sisena, ara la segona, la sisena. I al final es va quedar aquí... Però la veritat és que a mi em quadra bastant aquí. Sí, o sigui, sí, sí. Potser és que ha estat un procés d'autoconvèncer-me a mi mateix, però crec que és el seu lloc, la número 2. I ara ja hem saltat a Conte de Primavera, però per què volies dir en petits? És com, som tan petits a què et refereixes? És literalment, o sigui, és això de sentir-se petit al mig de l'univers i de les coses. I vale, rotllo existencialista. Sí, és super. Això, de donar-se de lo petit que ets i de lo poc que importes, i a la vegada lo maco, que és... Que no importis tant. Ja, tens raó. Sí, sí. O sigui, jo pensava, pot ser això, però pot tenir un munt de significats. Ves a saber el que em dirà. Però sí, jo també ho havia entès així. Ara estem escoltant Conte de Primavera i, òbviament, tu escoltes la cançó i ja t'imagines que és una cançó més animada que potser la resta del disc, té com un to així, també la lletra té un punt bucòlic. Però jo voldria dir-me curiositats que tingueu que tu et donin, que et recordin la primavera d'aquesta cançó. No sé si potser un acord o un efecte. Saps el que vull dir? Que aquesta cançó et fa primavera que potser no sigui simplement el ritme o la lletra. Via l'ajuda'm. Potser la melo aquesta tan senzilla. És que a mi amb aquesta cançó el que em passa que la trobo com senzilla, però com que és potser la menys profunda de totes les cançons, jo crec. Profunda a nivell de lletra? Sí, a nivell de lletra i després a nivell de música crec que també és una cançó. Jo la veig realment bastant profunda. Sí, la tornada potser sí, però en general... Literalment, el meu jardí és el meu cap. Ja, però és com... El cap, És com molt... Vull dir... Molt happy, no, la cançó aquesta, en sí, concret. Sí, i a més, o sigui, és una cançó... És que jo em vaig obsessionar amb el Joan Miquel Oliver durant unes setmanes. Normal, que normal. Fa moltes coses amb cintes i vaig dir, és que vull fer alguna cosa així. I llavors fet, em vaig obsessionar. El cinte aquest, la melo, és... sí. Estava inspirada. És veritat que és super Joan Miquel Oliver aquesta melodia. I després té com uns delays de la iaia a l'estribillo. També bastant iaia, és veritat. Eh? Sí, o sigui, la tornada és molt iaia i la melodia aquesta és molt Joan Miquel Oliver. Que guai, sí, m'encanta aquesta cançó. Jo i el Marc dèiem, ell em deia, és que quina obsessió té amb els jardins? I jo, és que jo crec que el que està volent dir és que el seu cos és un jardí, però ara ho has dit, que el teu cap és un jardí. Està molt xulo, està molt bonic. Però sí que tota la teva estètica i tot el teu imaginari s'apropa molt al jardí o a la natura, vull dir, crec que també és una cosa que et mola. O sigui, el teu jardí com a tal, no sé si tens un, però jo, sembla que realment tens una relació xula. Sí, és això, o sigui... És com... Tot és bastant ombrívol, bastant de natura, les quatre estacions, vull dir que crec que entra bastant en joc. Aquí, o sigui, en aquesta cançó, quan la vaig fer, encara no tenia molt clar cap on volia anar, de veritat, perquè va ser la primera que vam produir junts, de veritat, que encara ens estàvem descobrint una mica... Perquè, clar, amb el productor, les primeres cançons que fas, de cop no es aneu sincronitzats mentalment. Al contrari, estàvem començant l'àlbum i ell encara estava veient jo com funcionava, jo veia com funcionava ell i cap on volíem anar. Llavors és la cançó potser que ens va costar, no sé, més, potser... En aquell moment ja visualitzàveu un àlbum? No. No. Clar, teníem les quatre, que hi haurien les quatre estacions, clar. I vam començar amb aquesta, després d'estiu... Va sortir el 28 de maig del 2021, o sigui, quasi fa 3 anys. I això vol dir que nosaltres devíem estar al gener del 21 començant a gravar coses, vull dir, molt temps, molt temps. I no us coneixíeu abans de treballar junts? Vam massajar una mica abans de... Clar, jo el vaig conèixer perquè jo volia fer un grup de música per portar les cançons en directe i perquè jo m'havia vist ja limitat de dir jo no puc seguir anant sol als concerts, vull fer una cosa una mica més gran. I em va aparèixer aquest senyor i em va dir tinc un estudi a casa i vaig dir, ah, doncs, pa'lante. I vaig anar a casa seva i vam començar a provar coses
La primera cançó que vam provar va ser Conte d'hivern. La vam deixar mitges. Sí, perquè... Com ho vam dir, no? Vam dir, bueno... No, i vam dir, està arribant la primavera. Clar, clar, anem a fer, anem a fer la primavera i així podem treure la primavera. Clar, clar. Però perquè la d'hivern l'assajàvem ja els directes abans de gravar res. Perquè tu encara estàs a la banda de l'Artur? Sí, que allà amb els teclats m'he fet els deures, i el baix. Vale, vale. Que fort. Això és perquè em vaig perdre el concert de presentació. Molt malament, malament per la nostra part. Jo m'arrepenteixo. Super malament per la nostra part. Jo és que ja l'havia ubicat com a productor del disc i la veritat és que ara no... Bueno, malament, errada. Expliqueu-nos com va ser presentar el disc a la nau, fa res. Va ser impressionant. Jo m'ho vaig passar molt bé, la veritat. Va ser molt cansat, perquè vam estar tot el dia treballant. I a sobre dos passes. Clar, van ser dos bolos en un dia a la nau. Sí, va ser com acabar, i recordo que va ser acabar el primer passe i ens van venir... els de Vida Records a dir una mica, nois, molt bé, molt guai l'assaig, ara toca un altre. Vale? Vull dir, mentalitat de no s'ha acabat res, vull dir, i això costa, perquè és com, has acabat el concert, ha anat bé, i dius com, vinga, ja està. Estàs com eufòric i has de tornar a baixar perquè el concert té un altre ritme. Dos passes, eh? Dos passes. Sí. Que xulo. No, però va ser molt maco i ressaca emocional durant tots aquests dies, una mica de, t'arriben les fotos, vas com processant i dient, buah, és que va ser molt guai. Diries, Artur, que és superfàcil per tu gaudir dels concerts quan estàs a l'escenari? No. O sigui, justament per això ho aprecio, perquè jo hi ha molts concerts que no m'he trobat a gust o en el lloc, que marxes que dius, jo hauria d'estar gaudint això. Ja, incòmode. No? M'hauria d'estar passant superbé. També quan la gent ajuda i canta és molt fàcil. A la nau estava plena, tothom cantava i va ser fantàstic. Que guai. Jo soc molt susceptible al públic. O sigui, si veig que el públic no està in amb el concert, jo també em vinc avall. I en el dia de la nau la gent estava a tope. Llavors va ser com superbé, vull dir, pa'lante. Que guai, bueno, al final era el teu públic, no? Era el teu concert de presentació, tothom que estava allà volia veure el que estaves fent, així que això és super emocionant i moltes felicitats perquè fer dos soldouts, no un o ni dos, sinó dos. És brutal. Que guai. Va ser fort. Ens n'alegrem molt. Però ara estem escoltant Somni d'una nit d'estiu, otro temazo per mi, i aquí també volíeu comentar alguna cosa, crec, no? De les demos. Sí, hi ha un parell de demos aquí interessants. A veure. Què ens expliqueu? I és que tinc molta curiositat, eh? Com és una cosa nova, és com un nen petit aquí, a veure què passa. Aquesta cançó va començar sent rotllo Manel. O sigui, vas començar sent... Però Manel del primer àlbum. Vale. O no, o del segon, sí, potser. Sí, a mi no m'acaba de convèncer. Ja, era com que la lletra mirava... trobava que era guai, però no li trobava l'interès com a la... Fot-li. Yeah. O sigui, comença com amb una guitarra, com una cosa... És que jo al principi ho feia tot amb guitarres, he anat com canviant sonoritat. Però la idea era que entrés com un tambor com de... Pum, terrapum, terrapum. Que ara no sé si l'estava escoltant, però era com superelectrònic, sí, era molt diferent. Clar, superelectrònica. Però fico com la part interessant. Sí, posem un trosset. Oh, és que sembla un altre... Que fort. L'Artur està buscant els tambors d'aquesta cançó. Vial, aquí hi ha tambors. Hi ha tambors? No, està... És l'altre? Això és la primera. Això és la primera versió, que és amb guitarra sola i veu. No, doncs no està, tio. Sí, sí. Ah, l'has ficat tu al final. Perdó, problemes tècnics. No, patiu. Aquí. I aquí està sense mesclar ni res, però ara. Les bateries. Hosti. És rotllo processó. Vam gravar bateries i tot, i clar, era com... Jo la trobava un pèl massa com seriosa de sobte, com molt... Sí, no sé, molt... Setmana Santa. Sí, sí. No, jo també estava com que alguna cosa no quadrava. I a vegades passa que quan fas cançons dius... Sí, però no... No, algo no està funcionant i no sé molt bé què és. I va ser una mica... Sobretot en el context del disc ja tampoc encaixava. Va ser una mica sentar-me a la meva habitació i fer marranades amb l'Ableton fins que vaig dir, pues pa aquí, ja està. I ha quedat... Quan explota aquesta cançó, a mi m'encanta. Em va passar una base bastant guai ja i només vam haver de posar quatre cintes que moleixin i que les bateries sonessin ben fort i... Que guai. Guai. És molt guai perquè us veig molt compenetrats. I és com superbonic com veure com un artista i un productor que estan tan en sintonia. O sigui, no, és que és final, que quan comences que... a treballar amb algú les teves cançons, te la jugues molt perquè, o sigui, posar les teves cançons en mans d'una altra persona és algo, bueno, que és delicat, no? I jo al principi estava super a la defensiva. Perquè, clar, tu vas amb unes idees de casa i... Clar, clar. És el teu fill allà que el tens. Clar, i t'envia com, mira, queda't així el que hem fet avui. I era com, ah, no! Sortia, a vegades era allò de sortir a l'estudi amb que guai, el que hem fet, no sé què, li enviava i el dia següent, no m'agrada, no sé què, jo... Diries m'ho dieu tots dos, Biel i Artur, teniu com una intuïció molt ràpida a l'estudi, en plan, sí, hem d'anar per aquí? O rotllo, jo, per exemple, trigo molt en saber si un arranjament m'agrada. En plan, necessito...
com deixar-ho d'escoltar i dir, no, ja m'ho escolto demà, que això molts cops a l'estudi no es pot, perquè és com has reservat X dies, no? I és com d'anar així, que bueno, que si l'estudi és casa teva és diferent. Casa meva, això... Però... És que depèn molt, hi ha cançons que hem anat superràpid i de forma intuïtiva i una mica amb de confiança de Biel, tu creus que això funciona? Que sí, que això funciona. Tipo, sí. Conte d'estiu, la que estem escoltant ara, jo vaig portar una cosa molt més melancòlica, molt més enganxada, amb sintes també, però ell va dir com... No, posa la primera demo, a mi, si vols. La primera? La primera l'he menjat jo i és amb guitarra elèctrica i veu, només. Ah, espera, això ho has posat. De Conte d'estiu. Aquesta, eh? Això és del 27 d'abril, crec, del 21 vas passar, diria. Escoltem una miqueta. Fa dos anys, eh? Sí. Uau. I això no ho he escoltat des de... Per això és que m'ho vaig trobar i vaig flipar, no me'n recordava que tenia això. Tira una mica endavant, si vols, és tota l'estona així. Tota l'estona és així? Sí. Fa un dia i estem tots llegim una estona, tornies d'amagada. No sé què fes... Això era la primera idea, jo crec, que tampoc recordava jo, jo l'havia oblidat. I ara posa la següent, si vols. Sí. Bueno, jo passo la que tenia en el meu ordinador fet amb Ableton. Clar, aquí havíem fet primavera i havíem de fer estiu. I estiu havia de ser una cançó fresca, animada, clar. Que molés. I per mi estava un pèl lenta aquesta, la com, idea que havíem... Com continguda, no? Una sí, mica? Com... Aquesta també, de fet, la vam accelerar. Això va enviar l'Artur, ja és una demo de l'Artur. Després d'aquest segret. Amb els cintes aquests. Retrofuturista una mica. I la melo aquesta que també vam treure. M'agradava molt. Me falten coses que estimava per no oblidar que és estiu però no de tot si no et és com molt més... Oye, m'agrada moltíssim, eh? M'encanta! No, no, és que són idees superbones però jo crec que necessitàvem un hit d'estiu i necessitàvem com que tot fos més fresc. Clar, i no com un himne, potser. Saps? Un himne d'estiu. I, de fet, ens va passar amb la Conte de Primavera que la melodia ens va acabar com ratllant una mica. La sí. I necessitàvem que aquesta melodia d'estiu fos una melodia que tothom pogués cantar i que... Jo me l'imaginava com que els concerts és una cançó que la gent cantaria aquesta melodia i seria algo guai. I al final vam trobar la que hi ha ara originalment, que crec que està superguai. No, vull dir, és això. Crec que la versió aquesta mola, però la frescura que té l'altra mola encara molt més. Té com un punx, no sé, ja... I com entra amb la guitarra, ja és com que entra... Sí, bueno, jo, a vegades és com una bona idea acabar-li de trobar com l'empenta, no? Sí, allò sí, que sí, dius, sí. Uah, ara allà ja camina que, sola, que no? Com si fos un bebè. Sí. Totalment. Ara estem escoltant Ses paraules s'emporta el vent. Bueno, en aquest cas agafes una frase que es diu molt, no? Les paraules te les emporta el vent. Però, Artur, pregunta intensa. Quina importància li dones a les paraules? És una pregunta superoberta, oh, però... Fuà. Jo és que dic moltes tonteries. Jo faré una mossegada mentre... Llavors... Diries que ets una persona com... No li dono molt valor. No, eh? No, perquè és que dic moltes tonteries. Llavors, a vegades sí que s'ha de ser conscient de que quan dius les coses les estàs dient. Però jo, en general... M'agrada com reinterpretar tranquil·lament les coses. Sí, eh? Sí. Uau, o sigui que en aquest cas, amb la cançó, ho tenies molt clar, que estaves dient... Sí. Ah, el que es diu no està... Però la teva emoció no se l'emporta el vent i també són paraules, tio. Sí, sí, sí. Però per sort està gravada, llavors, és com... Sí, sí, sí. No, però és això, jo crec que... És que tots diem tonteries, eh? Però jo en el meu cas m'ho aplico molt de... No li dono molt de pes a el que he dit abans. I a vegades quan em retreuen coses que he dit, dic... És que no li donis la importància que li estàs donant, perquè no. No dono per més, no? No, no, no. Vos saber-ho. S'ha de saber això. Ara vull tocar un tema una mica que a mi em grinyola del teu estil, que potser ara m'ho expliques i tots quedem amics, que sales els articles, utilitza el sa i l'es, i això és una cosa que jo sàpiga bé de les illes. No sé si... Jo sento que potser és una mica d'apropiació, llavors no sé si, per què ho fas, si és una cosa estilística, si té una raó, no sé si li has donat voltes. O sigui, aviam... Remarca això, jo no estic intentant semblar de les Illes Balears en cap moment, de fet només utilitzo el salat, no utilitzo paraules de les Balears, i que també salen a tot el que és la Costa Brava, i de fet jo estiuejava allà. Però, vull dir, va ser una decisió, la veritat, bastant estètica. Tinc família a les Balears, vull dir, hi ha com moltes coses que es troben. Tinc família a les Balears, vaig estiuejar a la Costa Brava des que era petit, i doncs allà les cales i com moltes coses estan salades...
A sala, és que jo no vaig a la Costa Brava, no la trobo. Sí. I és això, vull dir, al final, i tampoc salo tot el rato, ni... Ja. Sinó simplement en algunes cançons, va haver un moment que em vaig tornar boig, que estava vivint sol al mig de la Segarra, durant el confinament, i em va semblar superbona idea utilitzar-ho de tant en tant. I després va ser com... Vaig analitzar i vaig dir, vull deixar-ho o ho trec de les lletres? I vaig dir, mira, anem a ser com una mica més fidels a l'Artur del passat, va decidir fer-ho així, anem a respectar-lo i ho vam deixar. Però és això, ho utilitzo en moments puntuals, de fet ara ja no l'utilitzo mai quan composo, i hi ha algunes cançons de l'àlbum que ho tenen i hi ha algunes frases, no en totes. Sí que les paraules no se les van dolent, no? No, jo crec que a més és que es queda maco, i jo ho trobo inclús més maco que sense sala. Quan fèiem la prova algun cop vam canviar-ne alguna i a mi m'agradava com ja ho havia escrit i vam dir, pues endavant. Uns bons arguments contundents, allà t'he vist entrenat. No, és que imagino que ja has anat voltes, que no, és una cosa que... Vull dir, és un tema que entenc que pugui generar doncs confusió i que vull dir... Aquesta pregunta i la del nom són obligatòries. El nom sí, són dos que estic ja acostumat a... La tenim per això un cas, però com tenim tant estem a parlar, crec que no la farem, no val ni la pena, jo crec. Li preguntes tu, que això, em sembla un preguntó el que ens aquí. Sí, eh? Jo escoltant aquesta cançó, ara estem escoltant de fons La Forastera, escoltant aquesta cançó em va venir al cap una pregunta que el Marc em va dir que és molt bona, no ho sé. La pregunta és la següent. És la nostàlgia l'eix conductor de Soc un bohemio, als teus ulls? La melancolia. Sí, eh? Sí. Sí, fins i tot la melangia, que és aquesta, és tristesa. Mm-hmm. Vull dir, sí, crec que ho impregna tot. I tot i que les cançons siguin sobre felicitat, sobre coses boniques, hi ha com un sentiment d'estar enganxat a alguna cosa que no permet arribar a aquesta eufòria màxima. Sí, eh? Sí. Però és autobiogràfic, això. Sí, jo crec que sí, és que el meu cap funciona així i això no ho puc evitar, que quan escric i... Vull dir, al final estic explicant tot un imaginari, que moltes coses no són reals, sinó que me les invento, però totes estan impregnades una mica de la meva manera de veure el món i de pensar-lo i de reviure'l i repensar-lo i inevitablement doncs, hi ha aquesta melancolia com trista, sí. Però creus que has arribat a un punt de conviure amb això? Perquè sí. Tu no sembles un tio trist ni un tio... cap a dins, a priori. Clar, no et conec suficient, potser. No, clar, hi ha tardes intenses, vull dir, és això, que... en el dia a dia, doncs, soc bastant alegre, de fet, però en aquests moments, doncs, de baixar, sí que he après a canalitzar-ho d'aquesta manera. Vull dir, ara mateix, fent cançons és com m'he trobat aquest viure amb aquesta cosa. Sí, sí. Jo crec que és una emoció que està com molt... que s'intenta com... soterrar una miqueta, no? I jo crec que en el fons com viure amb melancolia, però viure en pau amb aquesta melancolia és com una cosa superbonica, perquè, bueno, no sé, jo estic constantment recordant-me del passat també i no ho veig com una cosa dolenta. El que sí que crec que inclús a mi em passa com al revés, com que en recordar-me dels llocs per on he passat em permet gaudir encara més dels moments on estic ara, perquè penso, bueno, doncs mira, he evolucionat, no? He caminat cap a una altra banda i tal, com... No ho veig com una cosa que m'aturi, sinó com una cosa que fins i tot em permet com disfrutar molt més del que m'està passant ara. No sé. No, és que sí. Perdó, podria estar parlant... És que... Ojalà tots féssim el mateix. Podria estar parlant de la melancolia com durant hores. Sí, sí. Jo parlava això amb la Carota i vaig pensar, és que crec que els sad boys catalans són més melancòlics que sad boys una mica. Jo crec que ets una mica l'exemple de sad boy català. Vull dir, és això, jo no soc sad boy en el meu dia... Bueno, no sé... No, és el que anava a dir, tampoc el veig... Molt... No sóc sad, oi? Molt sad. No, en general no. En general no. Però el que t'inspira potser sí que és aquest sentiment per escriure. Sí, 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 sí. Vull dir, potser és això, que canalitzo tota aquesta faceta sad boy en les cançons només i ja està. Sí, sí. Molt millor, la veritat. Ara estem escoltant Conte de Tardor, que també és un altre tema que crec que hi ha coses interessants de demos. Sí. Llavors, sí. Escoltem una mica la cançó i llavors l'anxo i així la gent veig la diferència. És cap al final, o sigui que podem... Sí, de fet, l'aniré a preparar. Busco ses brutícies que digueres fa temps. Busco ses mentides, ses frases fatals. Busco ses ferides amagades pels anys. Us ho pregunto perquè, com al final heu dit que agafem l'altre també, i és una cosa que us volia preguntar d'aquesta cançó, que em sembla molt, molt guai, al final de la cançó com que veu treure, perquè amb aquest cintintal no sé per què em recorda com algun opening de Super 3 o alguna cosa així, i em sembla una cosa molt xula i és com...
la part del disc que potser més m'ha sorprès i com me l'he ficat en bucle del pal, hòstia, que guapo això, d'on va sortir aquesta idea? La podem vendre per alguns dibuixos animats, eh? Potser. Podríem fer, és que... Però és que buscar la sincronitat. Té moltes curiositats aquesta cançó. Jo aquesta cançó, quan la vaig escriure, no tenia el final. Vale. Li vaig ficar a ma mare, que estava a punt de plorar, i em va dir... No, pots acabar la cançó així. No pots. No pot ser. En plan, no pots, està prohibit. I jo vaig dir, pues sí, l'acabo així, plan fatal, supertrist. I em va dir que no, que d'acabar bé, d'acabar bé. I llavors, bueno, ho vaig intentar-ho portar cap a algo millor, però la melodia la va fer el Biel. Aquesta. Sí, van haver molts finals en aquesta, no sabíem exactament com acabar-la. Jo també, escoltant la lletra, m'imaginava com... Volia buscar un efecte d'algú cantant. Vull sortir d'aquesta cançó trista, mm-hmm, però amb una cançó superanima, com alegre de fons, però que es notés que en realitat el tio no estava... O sigui, té un punt com de por, té un punt de cançó de por, perquè és com molt alegre, però a vegades sí, no, estàs no en un quadra, molt trist. No quadra, sí, com el que sí, diu la lletra sí, i la música. Com una màquina trencada de música. Sí, vull sortir d'aquesta cançó trista. Sí, com no puc, però vull sortir, sembla que estic bé, però en realitat potser no tant. I llavors estàvem mirant quin era el millor final per sortir d'aquests com teclats animats, i hi ha diversos finals aquí que vam estar, mirant. Anem a punxar aquí unes demos. És que em passa que amb moltes lletres de l'Artur jo les veig com si fossin una pel·li, quasi, que m'imagino molts finals, paisatges, i m'imagino molt com literalment si fos una pel·li. I llavors hi ha molts recursos que penso, o sigui, quan veig la lletra deia, uau, pues això podria, si fos una pel·li, seria això. Guai. I un dels finals... Quin vols començar? Vols el del piano, el més tranquil? Vale, a veure. És que jo no me'n recordo dels finals. Vam estar barajant perquè l'actual tanca com amb un caset. Sí, sí, sí. És xulíssim. Fuà. Què? Aquesta me la va proposar l'Artur perquè no li estava agradant les que estàvem fent. No, fora, la recordaves fora, o no? No me'n recordava, clar que no. Em vaig oposar molt. Rotllo Manu Guix una mica, no com el piano. Wow. Està clar que no vols sortir d'aquesta cançó trista d'aquesta forma. La vaig titular final previsible i no volíem això. Llavors, què més tenim? No trobo la de... La. Està al WhatsApp, perquè t'ho he enviat abans. Me l'has enviat per WhatsApp, sí. la més forta. Aquesta... Això era molt peliculero, jo crec. Era molt peliculero i vaig decidir no ficar-ho perquè era too much. De vegades, quasi pensàvem, com estem fent un àlbum, pot ser com... O sigui, estem explicant històries, doncs quan fas una pel·li també expliques històries i tens aquesta distància que et permet separar-te de la història, mm-hmm, i parlar de certs temes molt intensos, de forma pues, tranquil·la, mm, tipus la mort i coses d'aquestes. Mm-hmm. I clar, en aquesta cançó vam pensar, i si el que està cantant es mata? Saps? Oh, wow. Però perquè ens quadrava molt com si hi hagués un videoclip, quadrava, era com... Sí, bueno, sí, ara, sí. Escoltareu, és que està molt ben fet, la veritat. No ho vam posar perquè jo crec que en el disc... És que és fort. Era fort. Too much, no? A dins del context del disc no pintava res, però dins com un single sol, amb si hi hagués hagut videoclip, jo crec que hagués estat... Aviam això. Això és el final, a veure... Està sense la lletra, diria. Sí, em sembla brutal, a mi. Sembla com de les tres bessones. Vull sortir d'aquesta cançó trista, d'aquest malson que porto a dins. Bueno, escoltem-ho, és igual. Però és que ara ja sabem que es mata i jo estic com aquí en plan que... Què li passarà? Per estimar-me amb mi. Vull sortir d'aquesta cançó trista, d'aquest malson que porto a dins. M'encanta. Ressorgir de cop entre la fosca i per fi poder estimar-me amb mi. Uau! Clar, era això, com en un videoclip jo crec que quadrava. Però disparo i es terra, se sent el cos i tot, disparo, és horrible. Estava bé el disseny de so. L'efecte estava bé, però llavors jo vaig estar pensant com... És de molt veritat, mal rotllero. Sí, no, i sabent que després venia hivern i era una cançó que diu ara que no canvi res, que estic molt bé, era com no. Però jo vaig pensar que en una altra direcció, que la gent viu les cançons molt intensament de vegades i crec que no vull tirar per aquesta direcció això. No, exacte, i que és un disc que és més llarg i que jo crec que és un disc trist i que això
No, era un gir dramàtic que potser era com too much. Sí. Molt, massa intens. Llavors vam dir, va, pues un caset. Ja està. Sí, vam passar per una... L'efecte del caset, jo quan el vaig sentir vaig pensar, wow. Vam passar primer per una ampolla de vidre trencant-se, que volíem com algo sec que, com que de sobte despertés el que estava allà cantant. Al final va ser el caset, com que es treu el caset i sona com... Vam gravar literalment la música que sonava així. En uns cascos. Que i guai. És aquest efecte del final. Que és que feu que meta, perquè feu com la cançó de la cançó i a part després el meta del meta. És molt guai. Com sí. No, jo crec que al final va quedar una cançó molt rodona. Molt rodona. No, és un temazo. Opino. Oi tant, jo també això opino. Diuen. Sí, ara estem escoltant No vull que t'oblidis mai de mi. I jo tenia una pregunta que és... Bueno, en l'eix de la melàngia, tal... No, tu parles molt de ruptures, de relacions que ja no hi són, i et volia preguntar, creus que tenim com un imaginari sa de la ruptura, així en general? Fuà, merda, no sé què contestar-te, eh? Perdó, o sigui... És una pregunta molt complicada, realment. Ja, em va venir com al cap, perquè, ostres, penso que és algo de lo que parlem molt, perquè ho necessitem, perquè a vegades potser no és una conversa que puguis tenir amb qualsevol, no? O sigui, com és una conversa que has de tenir amb el grup proper, i jo últimament penso que és que no... No hi ha com un imaginari gaire sa de la ruptura. No és una cosa amb la que es pugui parlar amb naturalitat. A tothom li ha passat, però no és una cosa com de la que es pugui parlar com amb tranquil·litat. Sembla que hi ha com aquest component dolent, perquè quan una cosa s'acaba és suposadament dolent, no? Però no té per què ser-ho, perquè les coses poden evolucionar, no? I jo què sé, jo tinc relacions molt boniques amb gent amb qui he trencat un tipus de relació. Perdó, m'he posat com... No, però... Un pèl intensa. No, sí. El problema és que cada ruptura és molt diferent. Saps? El problema és crear un imaginari de coses que són totalment diferents. No, però sí que en general jo crec que es veu com algo com dolent i no té per què ser-ho gens. No, està clar que no. I sempre com... O sigui, les coses canvien, muten i s'han de reformular i repensar. Llavors, és això, que potser les coses no... Potser a vegades aquest ideari de... Fin! I potser no és tan real. Sí, però que també és com raro que hagi estat, jo sé, 3 anys amb una persona i de sobte no s'acabi tot i jo què sé, ja encara teniu un bon rotllo amb aquesta gent i t'has de poder com... No sé. Sí, no, però no dic que com les ruptures hagin de ser de certa forma, sinó com en parlem, no? I sí. I reflexionem. No sé, o sigui, justament jo crec que l'àlbum de l'Artur, per mi, és com contribueix a un imaginari sa de la ruptura. O sigui, m'agrada com la seva forma de reflexar com relacions que no hi són, sí, tal. Sí. No sé. Artur. Sí, no, és que, clar, és que no ho havia reflexionat, això, d'aquesta perspectiva. És un temazo, és molt... Li hauria de donar com una tarda de pensaments. El pròxim disc t'ho tornem a preguntar. Exacte. Ara que parlem de ruptures, quant d'amor hi ha en aquest disc per tu? Amor? O sigui, és que el disc va sobre l'amor i va... Només amor? Diries 100% d'amor, aquest disc? No. Diria 90. Si has de posar un tant per cent. O sigui, és que no va d'amor, justament va de no trobar... O sigui, és que al final el disc és una lluita interminable per ser estimat i poder estimar. I és aquest no trobar el lloc ni el moment, perquè justament la cançó que estàvem escoltant abans, que no vull que t'oblidis mai de mi, va una mica de... Jo et vull estimar i tu em vols estimar, però no pot prendre forma en l'ara, aquesta cosa. Llavors és aquesta impossibilitat, durant tot el disc, és la impossibilitat de poder donar forma a l'amor. I és això. Després hi ha una cançó, La Forastera, que parla de la mort, que està una mica fora del concepte, però a la vegada crec que està super dins del disc. Sí, a més és l'amor cap a algú altre, no? Exacte. Crec que és una sensibilitat que... O sigui, està com fora, però a la vegada està totalment dins de... A part de producció també és molt diferent a la resta de cançons, perquè aquesta producció també és més bàsica. Més petita. Sí. Però havia d'estar, estava claríssim que havia d'estar. Sí, és un temazo. Però sí, vull dir, és que l'àlbum va d'això, de com una mica ens anem trencant en aquesta lluita per entendre'ns amb els altres i poder crear llocs per estimar-nos. Que bonic. En quin moment va deixar de ser un EP de les estacions per decidir que seria un àlbum? Jo crec que a partir de... Després d'estiu ja crec que es va començar a parlar del disc, perquè de sobte l'Artur va començar a acumular cançons i cançons i jo, va, tio, això hem de fer un disc. Perquè no... I era com que totes estaven dins del mateix concepte, era com que jo seguia encallat en parlar del mateix tema, no del mateix tema, però, o sigui, des de diferents perspectives, però era com... Era el mateix àlbum, estàvem parlant de la mateixa història i va ser una mica inercial ja de dir, és que estem fent un àlbum, realment. Sí. O sigui, va ser terapèutic per tu, pel que veig. Clar, nosaltres teníem com un esquelet ja, que eren els 4 temes de les estacions, la intro,
i volíem fer la última de totes del disc com a final i érem com omplim aquestes cançons que hi han per aquí al mig i que quedin bé i va anar sortint això, però hi havia sí, com sí, aquest esquelet. Però és que al final és això, que l'àlbum és un reflexe de que t'encalles amb un tema, amb una perspectiva, amb una visió de les coses i fins que no sents que ja has dit tot el que havies de dir d'allò, de dir, doncs no, ara ja porto 13 temes, crec, m'he quedat molt a gust. Moltes gràcies, bueno, saps? És un temazo el que parles. I acabador l'àlbum. És un sí, temazo, sí. Hi ha gent que pot dedicar tota la seva discografia només en parlar del tema que tu parles un disc. Sí, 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 no. També és l'obsessió per, ara de cop, ja no... Com, ara no puc parlar d'això o fins a quin punt puc parlar d'això per no repetir-me, perquè tampoc mola repetir-se durant... Clar, llavors ara sí que hi ha una mica de batalla per trobar nous temes i noves perspectives. I costa o què? Sí, però quan ho trobes ja no, gens. Yeah. O sigui, quan és trobar la direcció, yeah, com l'escletxa i dir, ah, que puc, en plan, que existeix això yeah, i ja és obrir la llauna. Al final més o menys ja estan lligats, però sí que... Sí, vull sí, dir, no, que sí, hi ha coses similars al disc, òbviament, i seran, si surten... Mm. Clar. Evidentment. I si aquest disc fos un esmorzar? Anava a fer la mateixa pregunta. Quin esmorzar, uah, diríeu que és? És un té amb un té negre amb llet. I alguna cosa de menjar. Sol. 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 A una habitació fosca. Claríssim, sí, com quan t'aixeques molt d'hora i esmorzes fatal i poquíssim, això és. I en silenci absolut, no? Sí, vull dir, aquest disc és que és patiment. Bueno, no sé, jo l'observo així. És com bueno, a la portada... Escoltes i dius, pobre xaval, no sé. A la portada sí que sembla que, bueno, sí, que ja t'ha mica... rendit. Està una mica pàl·lid. Sembla el final de Conte de Tardor, eh? Sí, sí, sí. Parlant de la portada i del teu imaginari, Artur, bueno, no hi ha pregunta, és així és com desenvolupa. O sigui, com, quin diries que és... O sigui, quin ha sigut el procés per arribar a la imatge que tens ara? O si és que hi ha hagut... Soc un bohemi, o... Si és que hi ha hagut un procés, o potser ha sigut una cosa com molt orgànica. Home, treballada però està està super treballat. Vull dir, tu et mires els videoclips, et mires tot, les sudaderes guapíssimes que teniu, et mires com... Les xarxes socials només, o sigui, tot, es veu tot. Tot té molt de sentit. Llavors, com ha estat el procés per ha tu? Ha sigut bastant orgànic, he de dir. Crec que la gràcia del meu projecte en general i de que les coses ens funcionin, perquè jo crec que estic molt content perquè les coses estan funcionant, és que tot és molt sincer, molt de veritat i no hi ha res massa processat. I quan algú s'ha de processar massa, no ho fem. Ja es queda a la meitat del camí, vull dir, sempre es queda. I crec que aquesta és la realitat, que hem trobat una veritat que podem explicar molt bé. I amb tota l'estètica, crec que tothom que està en el projecte l'ha entès molt bé, perquè aquí hi ha molta penya treballant cadascú en el seu àmbit i fent el millor que pot amb tot i crec que ens hem entès tots molt bé. Que guai, que sí, xulo. I com, sí, sí, o sigui, quin va ser com el començament, jo que sé, com va ser la sessió de fotos pel disc? És que, bueno, és que aquesta foto em fa molta gràcia, ara que l'estic mirant. Aquesta foto, sí, sí, sí. Aquesta foto és l'única que no estava pensada, perquè, de fet, no sé si podrem obrir el disc ara, però... Sí, jo crec que sí. A dins del disc hi ha com les diferents fotos dels diferents singles. Per exemple, la contraportada és una cadira. Juhu! No sé per què. La cadira estava pensada. Estava brutal. La porta als directes, no vaig veure? Sí, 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 sí. La cadira te la portes als shows. Les cançons tristes sí, sí, amb la guitarra clàssica a la cadira. Sí. Tot trist, i falta el té negre ara. Ja. Exacte. I aquí són les portades dels singles. Però totes tenen com la seva explicació, rotllo. Aquesta cançó és la portada del videoclip del cotxe, que és un cotxe, uns nois que viatgen amb un cotxe, llavors simbolitza que jo sóc el cotxe, que estic corrent. L'altra és les paraules s'emporta el vent, com aquesta fluidesa... I la que estic jo estirat al terra, jo no tenia pensat que la portada fos aquesta. Però... O sigui, simplement va ser una foto de la sessió. El Biel està d'acord, eh? I de cop... És que al Biel no li agrada aquesta portada. El Biel té les seves opinions. No, però... m'agrada. Però quan la vam fer jo vaig dir... És la que té més sentit que representi l'àlbum, perquè si d'una cosa estem parlant és d'un cicle. Les quatre estacions és una cosa que es repetirà mentre la Terra existeixi. Esperem que durant molt de temps. Exacte, i esperem cuidar-les bé. I... No fa pinta, eh? Ja. I una mica... A l'àlbum parla també d'això, que les relacions tenen una component cíclica, moltes vegades de tornar a començar o com... Bueno, no sé, de donar-li la volta a les coses. I és que era el concepte... O sigui, la rodona havia de representar l'àlbum. I jo aquí, doncs, una mica forçat, però estic fent una rodona. Sembles, sí, com una mongeta. Comença a agradar més, ara que ho expliques. Moltes altres coses que es podran interpretar... A lliure interpretació, cadascú que pensi que vulgui. Però la idea era donar la rodona aquesta. Mm.
ara l'hem acabat d'escoltar, però t'ho vull preguntar perquè m'ho vull treure de sobre. La cançó de les coses que no m'agraden de tu, el moment aquest de rap, és una d'això de Manel, o sigui, sembla, o no? És que em recorda molt al Jo competeixo, tio. Això, aquesta cadira, és homenatge una mica a la portada de, del primer àlbum de Manel, que és una cadira, és la meva cadira, i una mica està inspirat en el desconcert dicat de Manel amb Pound Gang, amb la Peu Gang. Rapejant. No ho volia dir perquè la cara no que estaria boig, però tenia pensat. Era això, literalment, em vaig obsessionar amb aquell vídeo. És que és brutal. I vaig dir, és que té molt flow quan rapegen, però té molt flow, i vaig dir, no sé, doncs intentaré fer-ho a la meva manera, saps? I és la meva cadira i la meva cançó a la meva manera, una miqueta. És brutal. Sí, sí. Perquè referent, o sigui, per tu Manel és un referent real. Sí, si o, sigui, no, o sigui, és dels referents més presents que he tingut. Sobretot a nivell de lletra, perquè a nivell de sonoritat han evolucionat, o sigui, clar, cada àlbum és diferent, llavors tenir-los com a referents de sonoritat és complicat, però a nivell de lletres, de generar un imaginari que cadascú, o sigui, que és accessible a tothom, això és, ha sigut totalment, vull dir, jo m'he inspirat amb ells en moltes coses, sí, sí. Que guai. Que guai. Última pregunta clàssica de l'esmorzar. Quina és la manera d'escoltar aquest disc per tu? Hora del dia, companyia, situació, lloc... Sol, a la tarda, i amb molta tranquil·litat. Si pot ser un dia de pluja, doncs encara millor. I que la gent es permeti estar trista. Vull dir, no, pots estar trist, pots tenir una tarda trista, tranquil·la, donar-te els teus espais i viure cosetes, no passa res, vull dir... I posar-te el disc de fons. Exacte, vull dir que... Sí, és un disc llarg. No, que és un disc llarg i trist i... És que no ens permetem estar tristos, realment. Per això, que hi ha molta gent que em diu, no, és que no m'agraden escoltar les teves cançons perquè és que són com... Ah, em dona temps a pensar coses, saps? Pues no. Es pensa, no. Vull dir, és important estar trist i és important viure aquestes coses i aprendre d'un mateix. I aquest àlbum és literalment la situació perfecta per fer això. Per aprendre a estar trist. Jo crec que no hi ha res més a dir, jo crec que és un bon moment... Per cada esmorzar, que jo he tocat la meva crep, però la resta no. Jo he de dir que eren molt bones. Per què heu demanat creps? Així doncs... va ser la idea de l'Artur, però tampoc l'ha provat encara, o sigui que... No, jo no l'he ni tocat. La veritat és que perquè estàvem pensant idees, jo li vaig dir al Biel idees bàsiques i el Biel em va dir, és molt bàsic això, pensa en alguna cosa més elaborat, home. I no sé, doncs vam arribar a l'idea de la crep, també perquè com que hem fet alguna cançó així amb inspiracions franceses, doncs vaig dir, doncs mira, jo què sé. És l'esmorzar de Soc un Bohemio. A mi em va quadrar. Doncs gràcies per venir a esmorzar. Merci. Merci a vosaltres.